Bé, el motiu d'aquesta celebració dels 400 anys de la canonització de Santa Teresa de Jesús i en el marc que estem vivint aquesta etapa diocesana del sínode, doncs m'ha semblat bé centrar la nostra atenció en aquest fet i per això vaig titular aquesta xerrada, aquesta conferència, Teresa de Jesús, sentir amb l'Església sinodal. El més fort per això, per sentir-nos Església sinodal, és que realment ens sentim fills de l'Església. És una. Moltes vegades Teresa expressa la seva fe i la seva gratitud de batejada. Al fin, soy hija de la Iglesia. S'ho diu a si mateixa per rectificar la pròpia consciència, agraïda i esperançada. I al final de la seva vida ho repeteix al seu Senyor. Al fin, Señor, soy hija de la Iglesia. Per a nosaltres, les últimes paraules d'una persona estimada tenen una força especial. Coneixem les de Jesús i mai els farem espai suficient a la nostra fe i a la nostra vida cristiana. No coneixem les de Maria, les de Pau, la d'algun dels apòstols. Els fets dels apòstols ens han transmès delicadament les del primer màrtir, Sant Esteve. L'Església, en els processos de beatificació i canonització de Teresa de Jesús, ens ha conservat i transmet les últimes paraules de Teresa, interessants i meditables, perquè resumeixen la vida d'aquesta bona dona, com li digueren llavors, perquè són una senzilla i clara confessió de fe en la maternitat de l'Església i perquè ens serveixen de punt de partida per captar el sentit d'Església present en Teresa de Jesús. Les reflexions que segueixen tracten de connectar en el sentit filial, eclesial de Teresa de Jesús, per desvelar i reviure el nostre sentit eclesial. I aquesta és la meva gran intenció, desvelar i reviure el nostre sentit eclesial. I en aquest especial camí sinodal que estem fent. Fixarem la nostra atenció en 4 punts. Primer, sentir amb l'Església. Sentir amb l'Església. Amb el lema sentir amb l'Església volem dir adhesió de tota la nostra persona a l'Església i ara en concret a l'Església sinodal. Adhesió. Adhesió de tota la nostra persona. I pregunto, hi ha alguna cosa en la vida del cristià que no tingui una dimensió eclesial? Per a nosaltres són la fe i la vida cristiana les que fan de catalitzadores del nostre sentir l'Església. Creiem en l'Església i vivim en ella, i en ella ens trobem amb Jesús. En ella ens obrim els germans. En ella s'inicia i comença l'aconteciment personal de la nostra salvació, el nostre amor, el nostre servei, els sagraments,
En ella es dona també el negatiu de la nostra vida, desamors, buits de servei, desesperació, desil·lusions, pecats, etc. Bé, des de l'experiència de tot això, sorgeix i es desenvolupa el nostre sentit d'església. Com a consciència de la nostra existència i inserció en ella. Som església, solidaris de la seva missió, de les seves responsabilitats, empreses, d'eficiència, etc. D'allò més profund a allò més superficial, com ella viu la seva presència misteriosa i provocativa enmig del món. Som església, som solidaris d'aquesta església. Bé, el nostre sentit d'església és sentit del seu misteri. Fe i consciència de que ella és sagrament de salvació, lloc de gràcia pels que estan dins o pels que estan encara fora. Actuem o actualitzem el nostre sentit d'església quan en ella fem viable la seva condició de signe de salvació i la seva missió de portadora del do de Déu per a tothom. Quan treballem des de la vida perquè aquest sagrament universal de salvació no es quedi buit de gràcia, de llum, de sentit, tant pels de dins com pels de fora. C. Per analogia amb el sentiment del nostre cor o de l'esperit humà, aquest sentir eclesial del cristià pot trontollar. Quan gaudeix de bona salut és criteri de veritat. Manté llavors en el creient un sa realisme de cara als fets que van fent la història de l'Església i un equilibrat optimisme amb gestos esperançadors vers el Déu, vers el bé dels homes i de la mateixa Església. Dóna capacitat per veure sense reformacions triomfalistes els errors i els mals de l'Església, que són mals reals dels qui vivim en ella i que es projecten sobre els que viuen fora d'ella. D. Per al qui té el sant sentit d'església, aquesta mai és diafragma opac interposat sobre l'obra de Jesús. Mai és, diríem, caseta, com un gueto per allunyar el cristià de la humanitat. Si poden haver persones per a qui l'Església serveix de pretest per dir no a Jesús o per treure credibilitat al seu evangeli. No és així. Per al cristià que posseeix, que té un sa sentit eclesial. En el marc de l'escena evangèlica, Jesús està present en els bons i en els dolents, com Maria i Josep, com Pere i Judes, a la llum del Tabor o a la foscor de Getsemaní. L'Església és portadora de la seva presència, però no s'interposa entre el cristià i Jesús. No mediatitza la trobada entre els dos. Sí, el cristià ha d'educar la seva manera, per veure el Senyor, per imitar
igual en les diverses escenes de l'Evangeli i en els diversos personatges i fets de l'Església, i al mateix temps per educar el seu sentit eclesial, per veure més i millor, des de l'Església a la humanitat sencera, com a família universal, religions, cultures, classes socials, tensions terrenes, com a germans. Segon punt. Teresa de Jesús davant les foscors de l'Església. Al cristià no li és gens fàcil afrontar-se amb la vida real de l'Església i evitar aquests extrems d'escandalismes o del triomfalisme. Per això ens interessa a nosaltres l'equilibri de Teresa de Jesús davant l'Església i els seus aspectes més foscos. Dona molt realista, estimava la veritat per la seva mateixa condició i quasi per constitució anímica, present en una de les grans catàstrofes de la història de l'Església. Ella pren una posició neta i profundament cristiana, que fàcilment la podem portar a l'avui de l'Església i vàlida per nosaltres. Recordem. Teresa de Jesús és monja contemplativa. Durant molts anys ha viscut sense problemes la seva inserció en el poble de Déu. És pacífica possessió del seu carnet de catolicitat, perquè ha nascut a l'Església, és a dir, en una família cristiana, en una ciutat, nació i cultura que també ho són. Té 45 anys. Quan uns aconteixements cristològics remouen i aguditzen la seva sensibilitat cristiana. I és en aquest moment quan arriben a ella les notícies de les guerres de religió a França, la violència de la situació de discòrdia entre les nacions cristianes d'Europa, els drames, el concili de Trento per una banda, la reforma protestant per l'altra, la tensió entre el cristianisme i la cristiandat a Europa i Roma. És possible que hi hagis sentit moltes més notícies semblants, però ara les escolta amb sorpresa i novetat absoluta, amb una sensibilitat renovada. Tot això li arriba molt endins d'ella. Això fa que intueixi la gran importància dels aconteixements, la desfeta del cristianisme, com molt fort a la unitat de l'Església, la lluita entre cristians. Per això diu: «Está ardiendo el mundo. Pone la Iglesia por el suelo. Grandes necesidades en la Iglesia, grandes males en ella, que no vaya adelante tan grandísimo mal y desastre como se hacen en los lugares a donde está el Santísimo Sacramento, entre estos luteranos, deshechas las iglesias, perdidas tantos sacerdotes, quitados los sacramentos». Però ens interessa, sobretot, la reacció interna i els sentiments que sorgeixen amb l'ànima de Teresa. Sobretot, el seu sentit d'impotent
d'impotència davant aquests fets. Sentir d'impotència envigorits per al gran desitjos d'actuar. Els fets la desborden. Me vi mujer ruin e imposibilitada de aprovechar en lo que yo quisiera. Però disponible. Està disposada a donar-se en persona. Parecíame que 1000 vidas pusiera yo para remediar de un alma de los muchos que ahí se perdían. Y dolorida, traspasada de dolor, dióme gran fatiga, y como si yo pudiese algo o fuera, lloraba con el Señor y le suplicaba remediarse tanto mal. Como veo las grandes necesidades de la Iglesia, estas me afligen tanto que me parece cosa de burla tener por otra cosa pena. Però més profund en la reacció d'aquesta modesta cristiana que és Teresa, davant de tants grans mals i aconteixements de l'Església, és el seu sentit de solidaritat. Això ho hem de notar. Davant de tanta situació complicada, diversa, enfrontament, divisions, lluites, és el seu sentit de solidaritat. No importa que siguin molts els quilòmetres que separen Àvila d'Alemanya, ni dels camps de guerra religiosa a França i en els Països Baixos. Teresa se sent implicada en ells. En realitat, sent implicats en ells a dues persones. Ella mateixa i Jesús. A ella, en quant pecadora i misteriosament solidària amb els seus germans, els homes i dones de la pròpia generació. Ho expressa en veritat de sentiment a Déu mateix quan diu: «Oh Señor, ¿quién pudiera importunarnos mucho por esta nuestra iglesia? Mas por ventura soy yo la que os ha enojado, de manera que por mis pecados vengan tantos males». Implicada només ella, sinó Jesús, el seu Senyor. Ell, d'una altra manera, per la seva presència en l'Eucaristia, que és el signe d'unitat de l'Església, i perquè, en definitiva, és ell, cap del cop místic, el que és maltractat pels cristians des de dintre de la seva Església. I així diu: ayudemos en lo que podamos a este Señor mío, que tan apretado le traen aquellos a los que ha hecho tanto bien. Oh Redentor mío, que no puede mi corazón llegar aquí sin fatigarse mucho. ¿Qué es esto ahora de los cristianos? Siempre han de ser los que más os deben, los que más os fatigan. Tercer punt. Església rica en gràcia i sagrament, lloc de carisma. Recordem un detall. Teresa està escrivint el llibre
fet al·lusió a l'Església. En dos llocs ha escrit que ella se sotmet a lo que tiene la Iglesia. Quan revisa una i altra pàgina, Teresa de Jesús s'atura a revisar el text i entre línies ho precisa amb finura y amor. Lo que tiene la Santa Iglesia Católica. Santa Església. Per damunt dels grans mals que té, odis, sang, violència, profanacions, discòrdies, divisió, Teresa sap que tot això l'afecta per dintre. L'Església Santa en el seu ésser, en la seva missió, en la seva peregrinació terrena. Per a ella, l'Església Santa, sobretot, perquè té la presència del seu espòs Jesús. Perquè en ella està l'Eucaristia, una Iglesia més. En la seva materialitat és per a Teresa signa i conté aquestes dues realitats. És esposa i l'Eucaristia. És santa, a més, l'Església en la vocació de santedat de cadascun dels seus membres, sense excloure els germans separats que Teresa anomena luterans, que eren ja por el bautismo miembros de la Iglesia. Y que com l'Església, y diu, como nosotros y con todas las almas están desposadas con el Señor por el bautismo. És santa, a més, per allò que posseix, lo que tiene la Iglesia, dirà ella moltes vegades. És a dir, la fe, l'esperança de la parousia, la paraula de Déu, que constantment allibera de l'error i de la mentida, els sagraments, la litúrgia, fins a l'humil tresor de les seves imágenes del Senyor i de sus santos. L'Església és santa amb els seus carismes i gràcies personals. Ells posaran a prop de manera especial el sentit de l'Església amb Teresa de Jesús. En el repartiment de carisma que parla l'apòstol Sant Pau a la primera carta dels Corintis 12, a ella li han tocat molts. Teresa de Jesús és una mística, rica d'experiències de Déu, de Jesús, de la gràcia, de l'Eucaristia, del propi temple interior, de la paraula bíblica, del compliment de les promeses salvífiques en la seva personal història de salvació. Ha rebut el doble carisma de fundadora, missió que ella absolutament realitza en l'Església, i d'escriptora, anunciadora de la paraula, com un profeta o com un apòstol. Una como yo, diu. Mujer ruïn, sense lletres, ha rebut uns dons de Déu que l'han permès experimentar el misteri de la santedat cristiana en
com passa sempre que a l'Església apareix un profeta de talla, és quan sorgeixen les situacions conflictives a l'Església. Que en el cas de Teresa de Jesús foren moltes i plenes de moltes tensions a l'Església institució. Grans contractes per la seva obra de fundadora, que desborda constantment els esquemes tancats, diríem, del Concili de Trent. Contrastes per la seva obra d'escriptora, que està en desacord amb les prescripcions de Sant Pau respecte a l'actuació de les dones en l'Església i que provoquen les intervencions de la Inquisició. Contrastes per la seva mateixa vida de cristiana, per la seva mística, que fa veure malament a la persona la presència d'una visionària més. Ens interessa ara, crec jo, més la posició que pren Teresa davant tot això que viu, i ho viu amb la seva persona. Es troba torbada per una llarga cadena de contratemps, opositors, Inquisició, censures de la Inquisició, decrets del nunci papal. Veiem quin és el seu gest. Teresa, rica en carismes, es troba necessitada de que li facin el discerniment a l'Església. Primer, és ella mateixa qui troba la claredat, però busca la claredat dels lletrats, especialment dels doctors, en el coneixement de la Bíblia. Després, en el moment decisiu, es deixa discernir. Sap que els seus carismes es donen a l'Església, que són menys per a Teresa que per la comunitat eclesial. Accepta que la Església impositivament faci el judici dels seus llibres, dictamini sobre la seva obra de fundadora, opini dels seus carismes. Teresa sap que el criteri més gran de la veritat i del bé està en la paraula bíblica i que són les virtuts evangèliques presents en la Bíblia i que aquesta i les altres són patrimoni de l'Església. Ella no sortirà mai amb aquest sentit profund que té de l'Església, de ser Església, filla de l'Església. I en cap moment aquesta subordinació del seu carisma al carisma eclesial tancarà els seus llavis o l'ànima de Teresa de Jesús per impedir el diàleg, oberta sempre al diàleg. Ella parlarà en llibertat cristiana i en cap moment aquesta submissió a la institució li farà extingir la seva crida interior a la veu de l'esperit. Al contrari, serà cada cop molt més viu. D'aquesta manera es va anar solucionant la seva relació i conflicte entre carisma i autoritat, o carisma i institució, teresiana i del seu ésser en l'Església, actualitzant la coherència de la vida cristiana i en l'Església. En l'Església rebia allò que ella diu Mercedes de Dios,
I en últim terme eren, doncs, per l'Església. Doncs era el moment que l'Església fes el discerniment abans d'interpretar-los ell, encara que el discerniment eclesial fos lent i conflictiu i tardés molt de temps, com en el cas de Teresa de Jesús. Molt de segles, doncs de fet, 4 segles més tard, al setembre del 1970, l'Església finalment es pronunciarà definitivament sobre el gran valor del carisma magistral de Teresa de Jesús quan la proclama doctora de l'Església, primera dona doctora de l'Església universal. Va tardar l'Església a reconèixer el plenitud d'això 4 segles. Quart punt i final. Església, jo dic així, la llar oberta universal. En ella estem, en ella l'estimem, en ella la servim a l'Església. Bé, 3 aportacions de Teresa ens poden ajudar a entendre millor. Primer, una experiència bàsica. Una mica el que dic ara és com a recopilació del que l'Església no s'interposa com un diafragma entre ella i Jesús, no. Per damunt de tot, Teresa creu en Déu, però té experiència d'ell amb l'espai de l'Església. El seu Déu no només és el Déu de la Bíblia, misericordiós, ficat a la història dels homes, comunicatiu, fidel, salvador, amorós i benefactor, amic veritable. Aquest Déu té un lloc teològic de la seva presència en el cor de Teresa. És Déu interior i en el cor de l'Església. És Déu cristià, encarnat en Jesús, sacrament en signes, persones, institucions concretes, fins a l'extrem que los grandes males de l'Església, és a dir, allò fosc i negatiu, per a Teresa no dificulta la dimensió, la mediació eclesial. A ella mateixa li serveixen per sentir més vivament a Jesús, present i derrotat pels seus en la pròpia Església. Segons, els aconteixements eclesials de 1560-1552, guerra de religió, discòrdia fraterna, trencada. I podem dir el que hem dit abans també, s'hi troba entre aquestes dues cruïlles, entre la reforma protestant per una part de Lutero i la reforma catòlica del Concili de Trent. Tot això actuarà de manera molt forta en el cor de Teresa de Jesús. Treuen la seva mirada curta d'un horitzó casolà i castellà. Li fan descobrir, primer, l'horitzó europeu. Després, la sensibilitzen a l'immens horitzó de les Índies occidentals, diu ell, Amèrica, el descobriment d'Amèrica, on milions de persones segueixen esperant l'Evangeli. Això entra molt dintre sí. Teresa, podem resumir dient, viu dues tensions cap endins. La tensió de la unitat entre
I cap enfora viu la tensió missionera de l'evangelització. Les viurà tan intensament que les incorporarà a l'entranya mateixa de l'ideal contemplatiu. Escriu a les seves monges: para esto estáis aquí, encerradas, peleados. La contemplació és un desig apostòlic. Però al mateix temps, aquest doble drama eclesial li serveix a ella per obrir-se a la universal, a la humanitat sencera. Teresa aconseguirà que el superior provincial envia un missioners carmelites a l'Àfrica, que surten des de Lisboa cap al Congo en 1580, 2 anys abans de morir ell. Finalment, diem que Teresa és enemiga de teories platòniques i defineix el seu sentit eclesial passant directament del sentir al viure i fer, actuar. Ella deixa que els aconteixements de l'Església actuïn sobre el seu esperit per definir-la i fixar-li la fe. Des del principi, i així serà, a l'arrel del seu primer descobriment del que està passant a l'Església d'Europa, sobretot. Veiem breument la seva posició. Què fa? Abans que res, després del primer impacte de dolor, Teresa pren una determinació. I aquesta és fer quelcom. Fer quelcom davant d'aquesta situació que estem vivint a l'Església, a la humanitat. Fer quelcom. Determiné a hacer eso poquito que era en mí. Aquest poquito és per a ella ser cristiana a fons, de debò. Ser cristiana, de debò. Seguir los consejos evangélicos con toda la perfección que yo podía. En segon lloc, fer església. Fer església. Convocar d'altres a viure aquest ideal. Procurar, diu ella, que estas poquitas que están aquí hiciesen lo mismo y que fueran tales cuales yo las pintaba en mis deseos. Y en tercer lloc, servir. Contentar en alma al Señor y que todas ocupadas en oración por los que son defendedores de la Iglesia y predicadores y letrados que la defienden, ayudemos en algo a este Señor mío. I d'aquesta manera, viure amb l'Església, estimar-la, construir-la, diu ella, com un castillo de soldados fieles al rey. Teresa recorda a las seves filles que cuando vuestras oraciones y deseos de disciplinas y ayunos no se empleen por esto que he dicho, pensad que no hacéis ni cumplís al fin para que aquí os juntó el Señor. És a dir, davant els grans necessitats i grans problemes de l'Església,
La determinació de Teresa és ser una cristiana autèntica. Ser una cristiana autèntica. M'agradaria que això ens quedés ben clar. I això va ser tot el que va voler ser i fer tota la seva vida. Perquè monja, escultora, fundadora, mística, ser una cristiana autèntica. Convocar a d'altres amb tot aquest ideal primordial i elemental, servir-lo incondicionalment des de la vida i estimar l'Església. A mi, aquestes tres coses que us acabo de dir, i com a conclusió ja, em recorden els lemes que tenim en el cine. Participació, comunió, missió. Participació, fer quelcom. Disposat a ser l'Església, a treballar, a contribuir. Fer església, fer grup, fer comunitat, comunió. Missió, servir. Que és, crec que el més important que podem aconseguir d'aquest cicle. I acabo dient amb aquesta frase de Teresa de Jesús: dichosas las vidas que en servicio de la Iglesia se acabaron. I això és tot el que us he pogut preparar i exposar en aquesta ocasió.